Hem fet aquesta sessió una mica diferent al que els que heu vingut altres us estaríeu acostumats, que eren una miqueta més curtes, però vam pensar que les propostes mereixien donar-los una mica més d'espai de temps, i això va en detriment al temps que vosaltres tindreu ara per intervenir. Farem 20 minuts com a màxim, per tant, en funció del que vulgueu exposar, si hi ha moltes paraules les concentrarem totes i si no les anirem resolent una a una. Vosaltres sou els que ara podeu demanar la paraula i intentar que us aclareixin dubtes o fer algun tipus d'aclariment, el que creieu oportú. A veure qui trenca el gel, qui és el valent valenta. En tenim dos. Per aquí, després, Judit, després aquesta senyora d'allà. Bé, m'han encantat les dues presentacions, m'han agradat molt i m'han recordat, i volia preguntar-vos si d'aquest tema en concret, aquesta problemàtica de la violència filioparental, si heu tingut contactes, perquè citàveu a professionals que toquessin aquest tema, si fossin d'ajut a les víctimes o dels diferents nivells d'intervenció educativa en menors, però volia saber si havíeu treballat també o havíeu tingut en compte a professionals de salut mental. I en concret volia referir-me als professionals de Sant Pere Claver, que van treure un llibre molt especialitzat amb el tema adolescència i transgressió. Estic citant doncs Jorge Tió, Lluís Mauri, especialistes que han treballat en justícia juvenil, de vegades amb el servei de centres i amb tots els programes també de Medi Obert. Si coneixeu aquest llibre, si l'heu citat i si heu tingut contacte amb aquests professionals que coneixen molt bé aquest tema i que en concret amb aquest llibre, que es va editar, em sembla que va ser l'any passat, i es va editar, ajuda'm, a Octaedro, està editat en castellà, que em sembla que fa una presentació de l'adolescència actual i molt profunda, no? Crec que si no heu tingut el contacte amb aquests professionals, jo crec que amb alguna de les presentacions que poguéssiu fer posteriorment, la segona part o quan fos, convindria incorporar la seva visió ja d'especialistes en salut mental, quina visió tenen sobre aquesta problemàtica. Bueno, ¿a quién va? ¿Va a los dos? ¿A todos? Ah, vale. Sí, mira, nosotros tenemos dentro del equipo un compañero que es el recercador bibliográfico, que lo tienes al lado, de hecho, ahí sentado. Sí, aquí nuestro compañero Federico, que es el que nos ha hecho la recopilación bibliográfica exhaustiva, que era uno de los puntos de partida de estos que hemos explicado de la revisión bibliográfica, para tener en cuenta un poco cuáles eran los conceptos que se trabajaban en otros programas ya ejecutados o bien por un poco por estudios empíricos y demás, incluso de Cantabria, de Galicia y esto de San Pera Clave también, el País Vasco. Tenemos, bueno, sí que este es uno de los materiales que habíamos tenido en cuenta y, bueno, directamente desde San Pera Clave. Nosotros estamos en el equipo de la zona de Tarragona, no tenemos contacto directo, pero sí que conocemos a compañeros de aquí. Bueno, cuando hemos, yo personalmente que he estado trabajando aquí, sí que hemos tenido contactos y hemos tenido en cuenta su visión a nivel, sobre todo, más de trabajar conceptos de habilidades con los chicos a este nivel. Bé, nosaltres, tot i que no hem parlat de la violència filioparental, però hem de reconèixer que tant el Lluís Mauri com el Jorge Tió, com qualsevol professional de Sant Pere Claver, són referents per nosaltres. Tenim la dificultat de la zona geogràfica. Nosaltres, fins a certes poblacions del Vallès Occidental, ens és molt còmode treballar en Sant Pere Claver, de fer molta gent de Rubí, nanos de Rubí, de Sant Cugat, de Sabadell, són atesos a Sant Pere Claver. Terrassa ja es comunica amb la barrera i a partir de Terrassa més difícil, però evidentment són uns referents per nosaltres, ens coordinem molt sovint amb ells, porten nanos nostres, dels nostres equips,
i són tot uns referents dintre la casa. No podien treure... concepte de violència sense el seu punt de vista no estaria ben tractat. Yo fui recientemente a una formación, a una jornada de formación donde se hablaba del tema de la intervención del maltrato intrafamiliar desde el trabajo de los centros de salud mental, tanto CESMIC como CSM, depende de la edad, y no era concretamente de San Pere a Claver porque no había ningún representante, pero sí de otros servicios a este nivel, y había gente como muy bueno, pues todos los profesionales, tanto psiquiatras como psicólogos que allí se presentaron, tenían un neguit, ¿no?, dentro de la intervención a este nivel, y sobre todo también están relacionados con los servicios especializados que puede haber, sobre todo de internamiento, pero sí que es verdad que también hablaban de las deficiencias de la aceptación de que los chicos pues vayan a los centros de salud mental, que acepten a un psiquiatra, que acepten a un psicólogo, todas esas debilidades serían por su parte para poder abordarlos a ellos, ¿no? Entonces, a nivel de conceptualización de conceptos concretos a trabajar, sí que parecía que tanto el gremio de salud mental como el gremio un poco que allí había representado de técnicos de justicia, incluso de servicios sociales y de la comunidad en general, tenían un poco, todos teníamos un poco claros cuáles eran los conceptos a trabajar y las formas, pues cada uno desde la vía que podía y dependiendo un poco de la aceptación del chico, ¿no? Si les pudieseis invitar, enriquecerían la visión muy rica ya que habéis ofrecido vosotros. Hola, bona tarda. Les meves preguntes són dos, adreçades al Miquel Àngel i l'Ester. En primer lloc, m'agradaria que ens expliquéssiu què diferencia el programa que vosaltres heu dissenyat dels que ja existeixen, quins serien els trets característics. I en segon lloc, quan heu parlat d'avaluació, una de les coses que trobo a faltar en general en tota la literatura que he llegit sobre delinqüència juvenil, estic fent un doctorat sobre això, és que es deixa una mica de banda el factor reincidència. És a dir, quan heu avaluat, entenc que vosaltres és un programa nou que no ha tingut temps, no té recorregut, i per tant un indicador com la reincidència és impossible que l'apliqueu, però la pregunta seria en altres programes que ja fa temps que funcionen i que heu dit que heu estudiat, no heu trobat a faltar aquest element, la reincidència, com a un element clau per poder determinar si el programa realment és eficaç o no? Mira, ara és quan veig jo, m'encanta que m'hagin aquesta pregunta. El tema de la reincidència és un tema que des d'aquí al centre d'estudis s'estudia molt, molt. Se fan estudis cada dos anys, el Manel sap que quan alguna xifra no m'ha sortit bé a l'equip, li he trucat, ens hem tancat un despatx i hem estat estudiant les xifres. El tema reincidència, te puc dir que en medi obert estem al voltant del 27-28% de reincidència actual. Vam tenir un pic fa uns 4 anys, em sembla que va ser, quan es van sentar amb el Manel, i va ser en concret a la nostra zona, ho reconec, en l'equip 3, teníem un pic de reincidència d'un 37-38% que ens va alarmar i ens van seure amb el Manel a veure què podia ser per interpretar aquelles dades, perquè trencava uns índexs de reincidència del voltant del 25, 26, ara tornem fins al 27, i vam poder una mica avaluar quin tipus de reincidència era, el perfil del reincident, què estava afectant a les comarques en concret que estaven portant i quin tipus de delicte era el que estaven reincidint. Tot això un matí que ens van dedicar, ell molt amablement va treure un munt de dades i les vam estudiar, se van traslladar a l'equip i afortunadament aquest pic de reincidència ens ha tornat a minvar i tornem a estar en nivells que nosaltres mai direm òptims, però sí que considerem acceptables. En el bistec de Nadal li puc dir al cunyat i no s'enfadarà. Aquesta era la primera, la segona pregunta. La primera havies preguntat... Sí, mira, ja... Tornaria a dir allò de m'encanta que m'hagi aquesta pregunta perquè totes aquelles coses que volia dir que m'he deixat, no? Primera. Que consti que no m'heu contractat, Jo pensava que t'havien pagat, d'aquí dels centres d'estudis. Primera, una cosa molt important. Hi ha programes magnífics, per exemple, el programa central terapèutic és magnífic, però aquest és el primer programa, almenys que jo tingui coneixement, que està fet estrictament en català. Pensat per població de Catalunya i fet des de Catalunya. Per mi això és un element molt important i crec que a tenir en compte i a valorar-lo molt positivament. Evidentment, l'àmbit d'influència serà el nostre i serà potser minvat, però ja aprendran l'idioma si volen aprendre. Però ells tenen molts magnífics programes, també. Què els diferencia?
El fet que siguin tres mòduls ens facilita als tècnics l'aplicació del conjunt sencer, que ve a ser unes 16 sessions, més la cloenda, 17 sessions, cosa molt difícil des d'una mesura de llibertat vigilada, no sé que sigui molt llarga, perquè hem de tenir en compte que aquesta aplicació de programes es dona paral·lelament a tota la intervenció que tu estàs realitzant amb el nano. O sigui, tu no apliques exclusivament el programa al nano i no fas res més. Tu fas una intervenció molt més, no sé com dir-ho, molt més sistèmica, molt més de conjunt, no? Abordes molta més problemàtica amb el nano. Això és una eina més. El fet que estigui per mòduls, pots detectar alguna mancança molt particular del nano. Per això he volgut enumerar tantes mancances quan parlava, perquè hi ha nanos que simplement, doncs possiblement tenen unes bones habilitats socials, però els hi falta o no tenen, malinterpreten cognitivament la realitat. Llavors tu pots agafar el programa cognitiu, són 6 sessions, i és una dosi convenient, 6 sessions, la pots aplicar amb el nano, i no cal que apliquis tot el programa en la seva continuïtat. Una altra de les particularitats que vam pensar, el fet que hi hagi la versió individual, la versió que ha assenyalat l'Àster quan es parlava del programa, això ens facilita el poder tractar el programa en sessions cara a cara amb el menor que portem. No cal a vegades fer un grup, moltes vegades per les dificultats que té en medi obert formar un grup, hem de buscar horaris que vagi bé a tothom, no és fàcil, i després també tenim molt en compte la valoració de risc que s'ha efectuat sobre aquella població. No volem barrejar valoracions de risc altes amb valoracions de risc baixes i segons com no és convenient intervenir sobre valoracions de risc baixes amb aquest tipus de programa. Llavors, per evitar tot això, ens va molt bé tenir la versió individual. I una última cosa que crec que va molt bé i que jo estic veient en molts tècnics i tècniques que estan començant a utilitzar, no? Els exemples estan fets d'una manera molt pensada en el subjecte que tenim davant. Per exemple, hi ha un exercici molt concret que ens van presentar elles des de la universitat, que és una cosa tan fàcil com un trencaclosques, com són uns cavalls que s'han d'elaborar i són tres peces simplement i s'han d'ajuntar per donar un dibuix. Un dibuix que són dos cavalls amb dos ginets. Amb tres simples peces és molt difícil combinar-les des d'un punt a primer cop d'ull, no? Vull dir, primer, això és una tonteria, els nanos no pensen que és molt fàcil i després resulta que no és tan fàcil perquè nosaltres tenim la particularitat de veure el món dos cavalls veient dos cavalls. Ens és impossible pensar que poden compartir parts. Llavors, el joc aquell té dos parts de cavall compartides i el nano ha de descobrir que aquella visió de la realitat és la que li està enganyant. Exemples d'aquest tipus, els tècnics l'estan agafant a les carpetes i a les agendes seves i enmig d'una entrevista, quan un nano t'explica algo del seu dia a dia que li ha succeït i que no ha sabut gestionar, és molt fàcil dir-li, mira, te'n recordes d'aquell exemple? O igual no l'has treballat tan bé, però tu treus allà les peces i dius, mira, junta'm aquestes peces i fes-me aquesta figura. I amb aquest joc tan simple, a vegades li demostrem al nano que canviant el punt de vista, la realitat canvia. No sé si té respost, però ho he intentat. Sí, a una de les preguntes sí, a la segona no del tot. Perquè la meva pregunta anava adreçada a si els programes concrets no eren la incidència en general, sinó a la incidència que té cada programa en la reincidència. A mi se m'escapa la manera de poder-ho fer, però crec que analitzar un programa concret sol és quasi impossible. La intervenció és molt més total. Aquesta impressió. Sí, allà. Hola, bona tarda. Sí, perdoneu, feu totes les preguntes, si que aneu apuntant, i donaré totes les paraules a la gent que tingui. Primer aquí i després allà al darrere, d'acord? Si hi ha algú més, aixequeu la mà. I, d'acord. Endavant. Sí, hola, bona tarda. La meva pregunta va dirigida amb el senyor Tàpies i en general, hi ha alguna edat límit per fer aquesta intervenció del programa per les competències de resolució positiva de conflictes? I la segona pregunta és si hi ha algun informe després de fer aquest programa i després si hi ha alguna manera de sol·licitar des del medi obert una persona que estigui dintre d'un medi obert, bueno, realitzant una execució de pena en medi obert, si es pot fer, com es pot fer per demanar la realització d'un d'aquests programa aquest de resolució positiva de conflictes. I l'última pregunta és que si hi ha alguna comunicació directa entre les persones que dirigeixen el centre de medi obert concret
i el jutjat de vigilància penitenciària per posar en coneixement els resultats dels programes. Res més. La primera, perdona, no la... És si hi ha una edat límit per fer aquests programes. Una edat límit? Sí, joves, però és que... Sí. Sisplau, Marina, és la següent. I després allà darrere serà el següent. Algú més vol participar? Sí? Doncs donaríem sí? per acabat el torn de paraules i contestareu el que toqui, d'acord? Hola, bona tarda a tots. Felicitats a tots també per aquestes presentacions. Jo volia fer només un incís al programa Mirall, perquè com que he tingut l'ocasió grata doncs, de poder llegir també el programa tal com vosaltres l'esteu presentant, tinc una pregunta. Vosaltres presenteu el programa dirigit a menors que poden haver comès violència dins la família, violència també entre iguals, bullying, o violència de gènere. Si més no, aquesta era la lectura inicial. Heu canviat i heu passat, diríem, i ara seleccioneu els joves només amb violència dins de la família? Aquest és un punt. El pilotatge que heu fet, és a dir, les tres aplicacions fetes inicialment, tots els joves que estaven eren per violència familiar? Aquesta és la pregunta. I també, bueno, en relació amb tot això que estic dient, doncs, el monitor Mirall, la selecció diríem, de monitor Mirall, com la feu? És a dir, busqueu persones que han tingut problemes de maltracte amb la parella o problemes de maltracte amb els pares? Bueno, ho deixo aquí, eh? Merci. Molt bé, moltes gràcies. La última, sisplau. Pregunto. Bueno, res, que molt interessant. Només volia recuperar una mica la introducció, això que m'ha explicat del relat... No ho sent. Ah, ara. Això que explicàveu del relat de Sant Agustí, tan interessant, no? És a dir, els dos programes que ens heu presentat, en el fons, són mòduls de, pel que he entès, d'adquirir habilitats. Tipo, practiquem ara habilitats d'emocions, no? Reconèixer situacions que fan que m'enfadi. Si m'enfado, què passa? Doncs pensaré en negatiu tal. Doncs abans que això passi, practico una estratègia, no? Suposo que són canvis micro, per cert, estudiats de fa molts anys, que tots sumats produeixen canvis en la vida de la persona. Però clar, estem treballant habilitats molt micro, i ens tornem a això del relat del principi. La identitat, el projecte de vida, no? Què penso jo de mi mateix i del món, no? Està contemplat això en els programes? Ho veieu o es treballa d'alguna forma? Bueno, era la pregunta. Molt bé, doncs... Comenceu, qui vulgui. Sí, comencem. L'edat límit. L'edat límit hem de tenir en compte que nosaltres treballem en població que comet delictes entre 14 i 18 anys. L'edat límit ens pot arribar a nanos amb 19, 20 anys, 21. No contemplem una edat límit. Si pensem que el nano necessita aquest programa, és igual que tingui 21 que tingui 16. Entraria en el programa igual. Vale. Dius... Has comentat si teníem alguna comunicació directa entre el tècnic que està executant el programa i el jutjat. Has de tenir en compte que totes les mesures que nosaltres executem és sota sentència judicial. Llavors nosaltres no és que només que tingui comunicació directa, sinó que ha d'aprovar el programa. Si el jutge no ho aprova, no podem executar aquest programa. Llavors nosaltres sistemàticament li comuniquem al jutge que anem a executar aquest programa, el jutge té coneixement i rep una avaluació d'aquest programa periòdicament. I així com un informe final una vegada que acaba la mesura en el qual valorarem també aquest programa i com ha anat la participació del nano en aquest programa. I una segona pregunta, demanaves d'un informe que se m'ha escapat una mica. No, perdona, no. Ah, informe, està tot penjat a la pàgina web del CEJ. L'informe que es trasllada al jutjat, això és algo que queda entre el tècnic i el jutge, vull dir, són informes que no es poden donar a la llum pública, queda al jutjat. Si es pot sol·licitar des de dintre, sempre que sigui una sentència judicial, sí, nosaltres treballem per sentències judicials. El nano de medi obert resideix al domicili familiar, ell resideix a casa i llavors ell pot sol·licitar, sí,
Sí, pero normalmente es el técnico quien detecta la necesidad y coloca el nano en el programa. No hay nanos de medio ver en centres. En centres ya también se aplican programas similares. Hay un programa similar de habilitar sociales a centres, pero eso es directamente se aplica desde el propio centro. El equipo técnico del centro valorará y aplicará aquel programa. Es bien fent sistemáticamente, al centres también. Vull dir, potser amb molta més sistematització, inclús que a medio ver s'estan fent. Després... Sí, lo de la visió de futur i el relat que comentaves tu per allà. Sí, bueno, és un petit canvi micro, evidentment, és un petit canvi micro, però sí que l'objectiu final, possiblement no dintre el programa, però sí que el tècnic té previst sempre del relat oferir la possibilitat de futur de futur, del relat de futur i del projecte de vida d'aquell nano. Per això una mica era el sentit que no sé si s'ha pogut transmetre o no, però que el que volia transmetre al principi era aquest, el buscar el canvi, el motor de canvi que vindrà a donar pel relat i pel verb. Nosaltres no tenim més potència dintre d'una sala d'entrevistes que vam intentar amb el llenguatge seduir o captivar aquell nano, buscar la seva aprovació i la seva adaptació al conjunt de la societat. No sé si t'he contestat. Bueno, yo también contestando, empezando por ti, ya que acabo de ver. Bueno, un poco la idea es que, en el proyecto de educativo que trabajamos individualizado con el chico, hay varios ejes de intervención. En concreto, en el programa que nosotros presentamos es para trabajar una serie de competencias, pero enfocadas en el tema de conductas dentro del maltrato familiar, algunas de las cuales, evidentemente, son habilidades que le van a servir la vida para otras cosas. Pero dentro del mismo programa, la figura del monitor Mirai es un poco para, pues eso, el propio nombre que le hemos puesto era con esta intención, ¿no? De que vean que, a pesar de que en momentos puntuales ha habido una dificultad y una disfunción en su conducta, esto, pues, si se identifica, sobre todo porque el objetivo de este programa en 8 sesiones, milagros, vamos, imposibles, ¿no? Entonces, sobre todo el objetivo de nuestro programa es que identifiquen que hay un problema, ¿vale? Que el problema en concreto, en la mayoría de los casos que solamente tienen delitos de maltrato intrafamiliar, están dentro de lo que es el entorno familiar, que a lo mejor en otros aspectos de su vida funcionan muy bien, que nosotros, bueno, los que trabajamos con este tipo de casos lo vemos, ¿no? Entonces hay que competenciarlos justo en ese ámbito que tiene matices muy concretos porque está dentro de lo que es la relación familiar y se han de abordar. Pero paralelamente, en el programa que nosotros trabajamos los técnicos con el chico a nivel lo que le llamamos el PEI, esto sería como un eje de intervención, pero evidentemente todo el tema de la identificación de proyecto de vida, de la ocupación, de la formación, esto es paralelo, también se trabaja paralelamente, pero a veces en los chicos en los que a veces no vamos a generalizar porque es peligroso, pero en la mayoría de los casos de maltrato intrafamiliar ascendente nos encontramos que las dificultades están en el entorno familiar, incluso en el mundo laboral o formativo funciona muy bien, en el mundo en su tiempo de ocio también, las relaciones de amigos no necesariamente presentan dificultades disociales, ¿vale? Entonces era un poco este foco, pero evidentemente nunca se olvida el trabajo integral, ¿no? Igual que tampoco por eso introducimos a los padres, que todo vaya en paralelo, porque la dificultad es que está denunciado el chico, pero evidentemente el chico es parte del problema, solución del problema, y hay corresponsabilidad de todos los factores que forman el sistema, ¿no? Yo luego añadiría respecto del tema de las tipologías, ¿no? de violencia, violencia filioparental, violencia de género. Es un programa pensado para abordar la violencia filioparental, pero ¿qué ocurre? Que te encuentras que estos chavales que ejercen violencia dentro de la familia de manera ascendente también la ejercen en paralelo y también la ejercen hacia los iguales. Es decir, la violencia muchas veces se generaliza. Entonces, nos hemos encontrado en la primera edición con chavales que estaban allí, con chavales y con chicos y con chicas que estaban siendo agresores, entre comillas, ¿no? De los padres, pero al mismo tiempo estaban siendo víctimas ellas mismas en sus relaciones de pareja o ellos agresores en sus relaciones de pareja, ¿no? Con lo cual es muy difícil, ¿no? La línea que separa la intervención es complicada porque son primos hermanos, ¿no? Estos tipos de violencia. ¿Esto es el programa, ¿no? Sí.
Marina, para concretar, es que me parece que nos hemos perdido una de tus tres preguntas, ¿eh? La primera pregunta iba por aquí, que entonces, y luego el tema del Monito Mirai. El Monito Mirai, ¿qué pasa? Nosotros trabajábamos sobre todo la violencia de maltrato intrafamiliar ascendente, y en la primera edición hicimos también de pareja. Entonces, claro, encontrar un Monito Mirai, claro, es que nuestro programa es muy ambicioso, ya lo hemos dicho, y complicado de encajar todo el engranaje. La idea consideramos que es buena, pero es difícil, pero no por ello tenemos que no dejar de hacerla, ¿no? Entonces, la historia es conseguir que el Monito Mirai que conseguimos a través de la MPA, ¿sabes?, por generación, tenemos pocos chicos que hayan crecido y madurado lo suficiente, que tengan delitos de maltrato intrafamiliar, que hayan sido, en su caso, hayan estado dentro de justicia juvenil y que ya estén funcionando. Entonces, lo que teníamos en aquel momento era lo más parecido, realmente era esta persona en concreto, que además, dentro de todas las personas que podíamos tener con esta tipología de delito y con toda esta trayectoria, que además den el perfil de buen comunicador, que haya feeling, que realmente lo conecte con los chavales, ¿no? Que sepa expresar todo lo que ha padecido, ¿no? O sea, bueno, vale, es difícil. Pero sí que es verdad que de la primera edición, bueno, estas ediciones utilizamos este Monito Mirai, pero también nos íbamos dando cuenta que era muy interesante encontrar chicos que ya habían pasado por nosotros, que ahora tendríamos casos nuestros o de compañeros, ¿no?, que tendrían 20, 21 años, que había habido un trabajo con ellos y un trabajo personal de ellos, evidentemente, con una evolución, y ahora empezamos a tener podemos empezar a rescatar ese tipo de chicos y a sus familias, ¿vale? Que incluso muchas familias, yo el otro día concretamente me encontré uno en el juzgado del Vendrell que venía y me decía, ahora estamos genial, lo hemos pasado fatal, pero resulta que ahora tengo un vecino que me está diciendo que su hijo le está dando todos estos este tipo de problemáticas, y nosotros le decimos que una de las cosas que hay que tener es paciencia, y además quiero dirigirlo a ti, a tus compañeros, para ver si los podéis asesorar antes de denunciar, ¿no? Un tema de prevención. Y entonces, utilizando un poco la situación esta, aproveché para decirles si ellos también querrían colaborar con nosotros, como pues eso, como gente que ha tenido esta experiencia y que han colaborado y que se han dejado ayudar, pero que también han desarrollado una serie de estrategias que a lo mejor pueden ayudar a otras personas que pasen esto, que sería esta idea del Monito Mirai, tanto a nivel del chico como los padres, ¿no? Entonces, por eso, la idea de este año, de decidir, ostras, cogemos a unos cuantos cuantos chicos, vamos a trabajar con ellos una formación específica de a ver cómo le ayudamos a relatar su discurso, para ver cómo pueden conectar con los chicos, porque nosotros lo sabemos, ¿no? Ellos pueden tener muchas ideas, pero explicarse, conectar, y están entusiasmados, pero hay que ayudarles, ¿no? Y estamos en ellos. Y con la idea de también recoger algunos de los testimonios de los padres, que incluso nos hemos planteado el ir a su casa para facilitarle el tema de que se puedan firmar como testimonios, para ver luego esos vídeos cómo los podemos utilizar, ¿no? Estamos dándole sobre la marcha, están saliendo pues eso, necesidades, y vamos buscando creativamente dar soluciones a estas necesidades. Esta es la segunda pregunta. Pero la tercera, no sé si me la he perdido. No, yo creo que has contestado todas las preguntas, ¿no? Vale. Un poco. La cuestión iba más que nada en ver o en aclarar, ¿no?, que es un programa de violencia filioparental, pero que hay chicos, ¿no?, que, o el grupo, diríamos, de chicos que teníais, tampoco solo era violencia ascendente, sino que también eran chicos que hacían violencia entre los iguales y tal. Es decir, un perfil de chicos que tenían violencia, pero no solo en el ámbito familiar, por lo que he entendido que me habéis dicho ahora, ¿no? Sí, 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 sí. Que a veces es distinto de perfiles de chicos que solamente tienen violencia en el ámbito familiar, que es diferente también. Sí, cada vez las ediciones que hemos ido haciendo hemos ido acotando más esto. También es verdad que lo hemos abierto, al principio era abierto
porque no teníamos los suficientes número de chicos, o más que los suficientes. Lo entiendo, ¿eh? No, si no es una justificación, es explicarte la realidad, ya sabemos que es más que los suficientes, es decir, tenemos un grupo de 5 chicos, por ejemplo, con tipología de maltrato familiar en activo, con medida. ¿Qué pasa? Con este 5 podíamos hacer un grupo, pero sabemos que la irregularidad o la... Entonces, claro, es aquí decir, bueno, ¿cómo este recurso hacemos que lo aproveche más? Y por eso, y nos parecía también interesante, aparte de que además ecológico, ¿no? El tema de, por ejemplo, algunas familias con este tipo de problemas ya detectados por los equipos técnicos que no habían pasado por medida cautelar, porque no se consideraba, pero sí que se consideraba que se tenía que intervenir antes del juicio como prevención, por eso nos derivaban. E incluso, como trabajamos en la comunidad, como técnicos de medio abierto, conocer a otras problemáticas de otras familias más o menos similares, pero que todavía no han llegado a denunciar, porque cuando se denuncia es cuando está todo como muy destrotado, es trabajar con estos agentes, ¿no?, educadores y tal, para que pudieran pasarnos algunos. Y en la última edición hemos tenido 2 casos y la verdad es que ha ido muy bien. Y la verdad es que la diferencia es que unos han llegado a denunciar y otros no, pero la realidad era la misma, ¿no? Esto ya es el perfil de tolerancia a la paciencia que tenga cada familia, ¿no? Molt bé. Perdó. Tancar, comentar a tots, primer felicitar-vos a tots perquè no és fàcil treballar en el dia a dia, tenir la feina que teniu, els casos que teniu, estar a la universitat fent classes, fent aquestes històries i tal, i tenir aquesta predisposició que tots aquests equips han demostrat a fer una cosa més enllà d'aquella obligació que et poden exigir des dels teus caps, intentar buscar l'excel·lència. Dóna no fer, malgrat els hi fotem canya, que ho estan intentant. És molt necessari, cada vegada ho veiem més, ahir vam aprovar els ajuts a la investigació que donarem aquest any, el treball conjunt entre universitat i món professional. El que realment ens estem donant compte que funciona és que cadascú sigui, dintre de la seva expertesa, el que aporti aquell gra de sorra que faci que allò que estem dient en la teoria, com nosaltres ho suportem a la pràctica. I des de la pràctica intentem conceptualitzar què és el que estem buscant. És molt necessari, com deia la companya, que tot això s'avaluï i descartem allò que funciona del que no funciona. Cada vegada més els projectes van en aquesta línia. Si van en línia del que vol la direcció general, cada vegada hi ha més això que estem dient aquí, línies de recerca. Vull dir, això no es pot acabar amb un bolet que fas en un any i fas una investigació, sinó el que hem d'anar fent és provar, i en aquest aspecte sempre al centre d'estudis ens tindreu al vostre costat en tot allò que creieu que doncs, us podeu aportar alguna cosa. Els estudiants que heu vingut, comentau-vos que és molt, molt interessant estar al costat d'aquestes professionals que estan fent la pràctica, que no tenen tampoc el grau d'expertesa com per poder dir això està resolt, ni molt menys, les coses canvien molt de pressa i el que els adjectiva d'alguna manera és aquestes ganes, aquest altruisme de provar coses i fer-les cada vegada millor. Donen un fe, tot i que el paper nostre aquí és fotre'ls i canya perquè mai compleixen amb els terminis dichosos de lliurament dels projectes i sempre estaríem modificant coses. Sí, s'ha d'anar modificant, però també hem d'intentar complir uns terminis, com és ara, per exemple, tancar la sessió. Convocau-vos a la propera, que serà l'última de l'any, el 13 de desembre, si esteu interessats. El que farem serà una radiografia de l'execució penal als territoris. Per trencar una mica el mite aquest de que Barcelona és centralista, el que explicarem una mica és com està a nivell de territori una radiografia de Tarragona, Lleida i Girona a nivell de l'execució penal de justícia juvenil i de mesures penals alternatives. 13 de desembre en aquesta mateixa sala. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera.